és dilluns 4 de març. Sumari, comencem. El col·lectiu Pense Pensions Dignes torna a eixir al carrer a Sueca. Divendres, a més, es va aprofitar l'acte per fer una crida a la vaga feminista del 8 de març. Les falleres majors de Sueca disposaran enguany de dos vehicles per a facilitar els seus desplaçaments. Divendres tingué lloc l'acte simbòlic de lliurament de les claus. I Sueca es prepara per assaltar el rècord Guinness d'hores jugant a pàdel ininterrompudament. Dissabte es va celebrar un simulacre a les instal·lacions de pàdel CCM. Hola, bona vesprada. Encetem avui este temps de notícies fent-nos ressò de l'enèsima protesta del col·lectiu Pense Pensions Dignes a Sueca. Divendres, a més, es va aprofitar l'acte per fer una crida a la participació el proper 8 de març en la vaga feminista. El col·lectiu Pense Pensions Dignes es va concentrar divendres passat a la plaça de l'Ajuntament per seguir reivindicant una millora del sistema públic de pensions. A més, esta vegada també es va aprofitar l'acte per donar a conèixer per part d'un grup de joves feministes els motius de la vaga convocada per al pròxim 8 de març. La portaveu de Pense Pensions Dignes, Pilar Medrano, va valorar el fet que la comissió del Pacte de Toledo s'hagi suspès en no arribar a cap acord. El que no pot ser és que dos anys estiguen sense fer res en aquest pacte de Toledo i tres dies abans de la qüestió de la dissolució de les Corts o de que el govern diga que no va continuar, que se convoquen noves eleccions, es vulga a correcuita signar una sèrie de coses que damunt estan en contra nostra. Això ho hem vist. Com és pujar l'edat de jubilació ja no a 66 sinó a 70 anys. Fixeu-vos, això era una de les recomanacions que volien, que pretenien que se signara. Després, el factor de sostenibilitat, que és reduir, evidentment, l'import de les pensions. En pocs anys, pot ser en 5 anys, més del 30%. O sigui, una persona que avui cobra 900 euros, de 5 anys se jubile aquesta persona, ja no cobrarà 900, cobrarà 270 menys, o sigui, 600, no arribarà a 700 euros. O sigui, això no pot ser. I per tant, aquestes coses s'havien de dir, per això no va en seguir en aquest cas, sense, jo sempre ho he dit, que no estic, això és apartidista, per tant no estem, cadascú tenint la nostra ideologia, però no estem, no estem fent favor a cap partit, però sí que s'ha de dir que l'únic que se va oposar en aquest cas va ser Podemos, que ahir s'havien d'haver oposat molt més partits. Si estan els partits per a lluitar per als nostres drets, ho havien de demostrar en cada cas. El col·lectiu Pense Pensions Dignes de Sueca demanarà al nou govern que isca de les urnes el pròxim mes d'abril una reforma integral del sistema públic de pensions i un debat seriós i profund de per què el sistema públic de pensions ha arribat a les condicions que ha arribat i què poden fer per assegurar les pensions de les futures generacions. També exigiran la representativitat dels pensionistes amb la coordinadora estatal en l'organisme o taula de negociació que es crea. En la concentració de divendres passat, els pensionistes van estar acompanyats per una jove refugiada del CEAR i per un grup de joves feministes de Sueca que van aprofitar per explicar els motius de la vaga del proper 8 de març. Nosaltres portem ja 3 setmanes acudint a les concentracions que fan els pensionistes, que porten més d'un any reunint-se així, i sí, hem aprofitat avui que quedava una setmana i que a més que hi ha divendres per a cridar a la vaga i explicar un poc per què la fem, com se pot fer, explicar llevar un poc la por sobre les represàries que se puga tindre a nivell laboral. Com he explicat, tenim un fum de motius, però bueno, per a mi un poc el més central és el motiu laboral, quina és l'escletxa salarial ara mateixa, el nombre enorme de casos d'assetjament sexual que n'hi ha en els llocs de treball i la desprotecció que tenen les dones. I un punt més molt important que ens pareixia en este poble és que gran part de les nostres dones pues, estan treballant com a netejadores, no tenen ningú tipus d'assegurança i estan completament desprotegides en el moment de la seva jubilació, en el moment en el que hagueren d'estar de baixa per malaltia o el que siga, i ens pareix molt important pues,
cridar a l'organització i que aquest dia se manifesten. Des de la coordinadora estatal del 8 de març s'ha convocat sols a les dones a la vaga, però com és il·legal declarar una vaga o convocar una vaga sols per a dones, pues la vaga serà general. El que se demana és que siguin les dones les que paren i els homes pues, als llocs de treball, que intenten fer o cobrir un poc a les companyes, que es facin càrrec de les cures a casa, dels xiquets, a classe, que intenten agarrar apunts per les companyes que no podran estar, i a la manifestació pues, fer-nos costat, però un poc darrere, encapçalant-la a les dones, clar. La concentració va acabar, com de costum, corejant les consignes del col·lectiu i cantant la cançó reivindicativa Guanyarem. Canviem d'assumpte i els parlem ara de falles, perquè enguany les falleres majors de Sueca i la Cort d'Honor disposaran de dos vehicles oficials per facilitar els seus desplaçaments. Divendres tingué lloc l'acte simbòlic de lliurament de les claus. El primer dia del mes de març i a les portes de les falles 2019, les falleres majors de Sueca, Zaida Fandos i Andrea Galiana, van rebre les claus dels dos cotxes oficials que gentilesa del concessionari Autos Moll de Gandia facilitaran els seus desplaçaments a tots els actes previstos en les seues apretades agendes. Els vehicles, un blanc i altre daurat, són de la marca Suzuki i porten ben visible l'escut de la Junta Local Fallera de Sueca. Ha sigut un plaer col·laborar en el poble, entra ja dins del circuit de grans pobles en vehicles oficials de les falleres. Hem triat vehicles tot terreny per les característiques especials per a portar les falleres. Són vehicles prou espaciosos en les places de darrere. Som un grup que col·laborem activament en cultura i esports en tots els pobles per on treballem. I bueno, pues, molt feliços de fer-ho. Simplement agrair molt, claro, a Autos Moll la cessió d'estos cotxes per la Junta Local de Sueca. Mai havia portat cotxes oficials, mai ens havíem preocupat. Enguany pues, vam dir, pues, porten altres juntes i altres pobles i tal, per què no parlarem? Parlarem per mig de Talleres Llopis, en el Sergio parlava en Víctor, ens va dir, perfecte, vingueu així, tot facilitat, vamos, i així teniu la prova de que dos vehicles, però de lujo, de categoria, molt xulos, les falles estan encantades, i a disfrutar-ho ara, ja venen falles, ja estem ahí a tots els actes. A l'acte de lliurament de les claus també va assistir l'alcaldessa de Sueca, Raquel Tamarit, el regidor de festes, Salvador Jiménez, Javier Moll i la cap de vendes d'Autos Moll, Pilar Burgos. I un apunt esportiu ara. Sueca es prepara per assaltar el rècord Guinness d'hores jugant a pàdel ininterrompudament. Dissabte, a les instal·lacions del club CSM Pàdel Sueca, tingué lloc un simulacre. El pàdel no cessa en la seva recerca de ser un dels esports més rellevants del món i l'última gesta que busca aconseguir és entrar en el llibre Guinness dels rècords. Ho pretén fer, a més, de la mà del club CSM Pàdel Sueca i de la firma nacional Bullpàdel. La idea és realitzar el partit més llarg de la història del pàdel, amb una durada de 30 hores. Darrere d'esta moguda s'amaga un equip integrat per Alejandro Martínez, director de CSM Pàdel Sueca, Miguel Costa, enginyer i amant del pàdel, Pau Calatallut, preparador físic, i Alejandro Aguado, monitor i jugador d'alt rendiment. Estos quatre jugadors estaran acompanyats en tot moment per altres tres integrants de l'equip, José Agraf, Blanca Talents i Sara Leonor, que els donaran cobertura fora de la pista. Les nostres càmeres foren testimonis dissabte d'un dels simulacres d'este rècord Guinness. Els quatre jugadors preparen la cita del proper 15 de juny, entrenant partides de llarga durada. Esta que veuen va durar 12 hores, tot i que en els pròxims mesos pretenen fer altres dos simulacres més de 16 i 20 hores, respectivament. Després d'un cap de setmana de molta calor, amb màximes que ahir tocaren els 30 graus en punts de la Ribera, la setmana també comença calorosa. Les mínimes han pujat esta nit i avui les màximes quedaran tan altes com les d'ahir. Per a demà dimarts els podem avançar que, en tallar-se el ponent, baixaran les temperatures. Les nocturnes no experimentaran gran variacions, però les diurnes podran baixar més de 5 graus. La nuvolositat continuarà sent escassa.
Bé, ja arriba l'hora ja de posar el punt i final a este temps de notícies. Avui anem a fer-ho amb imatges de la primera ronda del Bades, que divendres va celebrar la Junta Local Fallera. Nosaltres tornem amb més informació local demà dimarts. Bona vesprada. Thank you.
entra meu pare.